les sensacions són immillorables. Després de tant de temps poder tornar a fer un assaig amb canalla, veure'ls la cara d'il·lusió i veure el que s'ho passen, la veritat és que és una cosa que trobàvem molt a faltar i s'ha fet molt dur. Ara esperem, clar, tenim molta feina a fer, sí que de moment no tenim un horitzó a curt termini de castells a fer, però sí que aquesta feina ens servirà pel dia que puguem tornar per tenir feina avançada. Sí, home, fa la mateixa il·lusió que el primer dia i el bo que té és que ja m'he fet a la idea també d'on estic i no hi ha aquell nervi del principi, vull dir que crec que encara, tot i la desgràcia que hem tingut, personalment com a cap de colla novell jo crec que ajuda a anar amb aquesta tranquil·litat. A les places ho veig més complicat, crec que fins que no hi hagi la famosa immunització de grup i no hi hagi totes les mesures de seguretat, ho veig complicat. Tant de bo fos enguany, tant de bo fos com a màxim per les decenals i que poguéssim tornar a veure castells ben aviat. Veurem, també són coses que canvien molt ràpidament, ja ho veiem fa 3 setmanes o 4 estàvem quasi tancats i ara estem podent fer assajos. Per tant, veurem el que marca la situació i el que diuen les autoritats. Vinga, i ara tornes a baixar per aquí el mateix costat. Perfecte. Vinga, canvia les mans. Canvia les mans, obre els peus, per aquí. Vinga, obre els peus. Ja no t'has de parar. Agafa't a la cama, Vinga, canvia les mans. Canvia les mans. Sí, evidentment. Fa més d'un any i mig que no trepitjàvem al local. Avui és el primer dia que estem dins de la sala amb una miqueta d'avançat. Degut a que s'ha començat a obrir una miqueta més el permís i la cultura s'ha començat a obrir una miqueta. Sí, amb moltes ganes de venir i de començar a ficar la semilla aquesta per començar a fer el que ens agrada a tots, que són els castells. Això al principi ho notarem perquè probablement hi hagi nens que s'hagin saltat fins a algun pis i tot, però jo crec que ho sabrem solventar. Els petits tenen moltes ganes de fer castells, de fet quan els hem dit que ja començaríem a ensajos limitats i en grups, però que podríem començar a fer alguna coseta, ens vam ficar supercontents. Avui hem fet un grup reduït, el pròxim dia farem un altre grup i estan tots desitjant fer castells. L'avantatge és que tenim moltes ganes de fer castells, potser l'únic avantatge que destacaria és aquest, que tenim moltes ganes de fer castells. Ara més que assaig, és una primera toma de contacte amb els petits, més que assaig. Avui pràcticament el destinarem a que juguin una miqueta, que es trobin tots, molts d'ells no s'han vist en un any i mig, perquè sí que fèiem alguna activitat molt concreta, que és com un extraescolar, però no coincidíem mai aquests grups. Llavors és el primer dia que agafem 2 grups de la mateixa, sí que venien al local al mateix dia però en diferents hores, i ara hem començat a agafar una mica d'aquí i una mica d'allà per començar a fer una miqueta que es vegin una mica.